Cuéntame del mar marinero, cuéntame qué sientes allí junto a él. Desde mi ventana no puedo saberlo, desde mi ventana el mar no se ve. Háblame del mar marinero, háblame del mar, háblame. L'esdeveniment més transcendent de la història religiosa de Manacor el constitueix l'arribada de la miraculosa imatge del Crist crucificat que des de fa segles protegeix el nostre poble, encoratja les seves ànsies de salvació, el consola de les seves amargors i comparteix les seves alegries. Els cristians veneram les imatges, però no com un qui venera un tros de pedra, un tros de fusta o una estàtua. Nosaltres sabem que una imatge, la mateixa paraula ho diu, representa qualque cosa, i en aquest cas representen una persona, sigui la figura de Jesús, sigui de la Verge Maria o sigui de sants. Els cultes, les imatges, tenen una tradició molt antiga dins del cristianisme, dels primers segles. El que passa és que ha anat evolucionant. I un poquet la base és que, clar, dins del món jueu no se podien adorar imatges perquè, segons ell, i tenien raó, a Déu ningú l'ha vist mai i, per tant, no sabem què hem d'adorar i per evitar perdre molts pel camí no fessin cap imatge. Però, clar, en l'encarnació això canvia. A Déu sí que l'han vist, en la persona del fill. I a través d'aquí, els primers concilis ecumènics i Constantinople II i més endavant, arriben a un punt de dir podem venerar, i aquí juguen les paraules, venerar una imatge com un recordatori, com una porta d'accés en aquell que realment representa i adorar només a Déu. La figura del Sant Crist és policromada, cosa que fa que no es pugui veure el material en què està elaborada. D'1,77 m d'altura, la cara amb barba inclinada cap a la dreta, lleugera de pes, amb llarga cabellera imitació del natural, nafra de la llança àmplia i profunda, braços arquejats com si cedissin a l'impuls del cos, disposats a baixar-se en ser desenclavat. Genolls poc doblegats, peus amb un sol clau. Segons la mateixa tradició, quan va ser desembarcat portava una túnica de 3 pans i mig de llargària, de roba blanca mostrejada. Fa 3 farbalans o perfalans ornats amb flors i fulles en relleu, voltats de flocadures verdes d'on pengen borletes del mateix color. No té més or que unes quantes llentilles. Totes les famílies, jo mateix, a la taula del despatx, tenc unes fotografies de persones que estim molt. I si un dia jo miro aquella fotografia, o fins i tot li dono una besada, no estic besant un bocí de cartó o un bocí de paper, sinó que estic tenint molt present el meu pare o la meva mare o una persona estimada que a mi me recorda aquesta fotografia i la me fa present. Però una imatge sempre és un element referencial, és a dir, una porta d'accés, una via
per arribar en aquell que realment representa, és a dir, com a fotos d'una persona que ja no la tenim entre nosaltres, com aquell record, aquell regal que te va fer aquell dia, són sempre punts d'accés i de contacte. Bé que és veritat que per a la nostra devoció, profundament sincera i arrelada, poc importa un segle més o menys d'antiguitat i que ja en el segle XIV existeixen indicis suficients de la seva presència a la nostra parròquia. Aquesta devoció tradicional del nostre poble és una cosa molt curiosa i que denota l'estil del manacorí. El Sant Cristo de Manacor és venerat tant per creients com per gent no creient. És molt curiós veure a gent que no va a missa, que no va en lloc de la reunió normal de l'Iglesi, en canvi el trobes pregant davant de Sant Crist de Manacor, el trobes citant de Sant Crist de Manacor o viatjant amb una imatge d'ell. Per això hem de valorar moltíssim aquesta devoció, mantenir-la, potenciar-la, perquè la gent trobi en Crist una esperança i un sentit a la seva vida. El Crist de Manacor és la imatge i la figura més emblemàtica que tenim a dins els nostres temples. I la devoció que se té en el Sant Crist de Manacor és una cosa que crida l'atenció a tota persona, sobretot que ve de fora i que no té acostumat veure com tot un poble se dirigeix en el Sant Crist de la manera que ho fa. El culte en el Sant Crist per Manacor és un puntal molt important a dins la fe senzilla, si se val, però fa. I no són jo qui la posaré en dubte de moltíssima de gent. És una porta d'accés, és a dir, una imatge d'un crucificat. Sempre és una persona que pateix i això fa que s'identifiqui molt la gent en els moments de patiment, en el moment de dolor. Té una llarga tradició a dins la ciutat de Manacor i això fa que sempre la gent sigui aquell anclatge, aquell auxili, aquell lloc a on acudir, ja sigui per donar gràcies, ja sigui per demanar auxili, ja sigui moltes de vegades per esbravetar de lo que endú de dins. L'estudi millor que s'ha publicat damunt el nostre Sant Crist es deu a l'erudit mossèn Antoni Trullols Pont i data de 1914, 2 anys després del trasllat de la venerada figura a la seva capella actual. Abans la varen veure a la segona capella de la dreta, entrant pel portal major de l'església que s'alçava en el mateix solar de l'actual amb orientació inversa. En el seu lloc, ara hi trobam la capella ubicada en el presbiteri, a la banda de l'Evangeli i part de la sacristia, on consta documentalment per la seva visita pastoral del bisbe Joan Vic i Manrique, que es trobava ja col·locada a 1576. La devoció de Manacor en el Sant Cristo és el foc que aguanta la fe. I és molt antic, això. I està en constància en els arxius. L'arxiu parroquial conserva la primera visita pastoral feta després del Concili de Trento. I en aquell moment, la capella del Sant Cristo és una de les principals. I ja duen el Sant Cristo capellans. Això que nosaltres hem vist fa 30 o 40 anys. I l'imatge és molt estimada. Ben aviat li diuen prodigiosa, està escrit això. I prodigiosa vol dir que confien que aquesta imatge les farà qualque miracle. Jo som artenenc i els artenencs i els gabellins de Cap de Pere la devoció la tenen a la Mare de Déu.
seguida Sant Salvador o de l'Esperança, respectivament. I per enriure-se en un pap de naltros, en ta jocós, sense mala bava, sempre diuen que ta, al cap de Pere, en Déu pot ser que no hi creguin, però en la Mare de Déu segur que sí. És a dir, fent un poquet de caricatura, mos hem d'entendre, sempre és això, és a dir, a lo millor dins les manifestacions tradicionals de fe, no hi prendran part perquè la societat ha evolucionat o perquè troben que no, que ells no hi tenen un espai, però sí que la veneració al Sant Crist sempre és present a dins moltíssima de gent, de tota edat, de tota condició i de tot origen. Jo una vegada vaig escriure un article aquí on partia d'una trobada que vaig tenir amb una persona a prop de l'església i em va dir, me'n vaig a veure el meu amic. I casualment m'he trobat amb diverses persones que m'han dit exactament el mateix, me'n vaig a veure el meu amic. Ara, el que a mi m'ha cridat més l'atenció és no només la quantitat de persones que hi van, sinó la gran diferència de persones que hi van. El relat de la tradició, tal i com ens l'ha transmès mossèn Trullols, és perfectament versemblant i lògic i coincideix en essència en l'arribada imprevista d'imatges a altres localitats, entre les quals cita la de Nostra Senyora del Roser Vell. Hi pot veure joves i jovenetes amb piercings, enracades, i amb això no vull dir més que retratar la realitat. Pots veure padrines molt majors amb els seus nets. Hi pot veure famílies, pares amb fills. Hi pot veure persones viudes, hi pot veure tota classe de persones que van a venerar la imatge del Sant Crist. I veus que la besen, la veneren i li preguen. I això és lo important. Per tant, es culte en el Sant Crist, això és com un santuari. La tradició ens ha arribat per transmissió oral, recollida pel mestre de gramàtica Antoni Kegles, a una breu notícia sobre Manacor publicada a un almanac de l'any 1764, per mitjà d'un plànol iconogràfic de 1789 de Bernat i Solà i verificada pel trinitari pare Miquel Ferrer Bausà en els seus goig al Sant Crist de Manacor, impresos el 1846. Uns venen a demanar favors, els altres venen a donar gràcies, els altres venen a contar-li penes. Jo he vist persones plorant. Crec que és un culte molt arrelat a dins la ciutat de Manacor, i en parlar del Sant Crist de Manacor, tothom sap en quin Sant Crist m'ho referim. Un dia d'aquells dies que en el transcurs dels segles no s'esborren mai de la memòria d'un poble, arribava a les nostres costes una nau que ningú sap d'on venia ni a on anava. Només se diu que navegava cap a Ponent. Duia a bordo, entre altres coses, tres obres d'art de gros tamany destinades a qualque església important. Una preciosa figura del Sant Cristo, una altra de la Mare de Déu de la Neu i una magnífica campana. La narració que se conta i aquesta tradició oral diu que una barca de mariners se dirigia cap a Ponent. No sabien ni cap a on anava exactament ni de on venia, però la direcció era cap a Ponent i els va sorprendre un gran temporal. I dins d'aquesta barca hi duien tres peces grosses, valioses, diguem artísticament, que eren l'imatge d'un Crist, l'imatge d'una verge i també una campana grossa. Això forma part de, com a tantes altres bandes de dins la nostra Mallorca, que quan l'origen no és demostrable històricament, perquè en so part dels anys s'ha perdut el record de com va sorgir tal imatge o de com va sorgir tal veneració, pues la gent
del poble l'ha volgut suplir i l'ha volgut i ha volgut donar un origen, una voluntat explícita de Déu de que aquella imatge estàs en el poble. Aquí a Manacor, si anem en els criteris purament històrics, no poden demostrar gran cosa. Aquest moment en què ho fan tot nou, fer una imatge nova, tallada per altres autors que en saben, com és, per exemple, la mateixa imatge que hi ha aquí de la sang més petita, que és feta pel cap d'aquesta escola mallorquina, i com és també el Sant del Bon Jesús Ressuscitat Nostre, que és d'aquesta mateixa escola, i no volen canviar la imatge del Sant Crist. Combatuda per un gran temporal, aquella pobra barca estava a punt de ser víctima del més horrorós naufrag. El vent, com més anava, més fort bufava, les ones de la mà par que la se volguessin engolir i deixar-la afonada per a sempre dins l'abisme. Els tripulants propietaris d'aquelles figures, juntament amb el patró i el mariners, en vista del gran perill que se'ls trobaven, perdut el timó i esqueixades les veles, tot atribulats dirigien en el cel una pregària i del seu cor embrollà aquesta promesa. Senyor, si mos salvam, en el primer port a on logrem desembarcar deixarem aquestes tres obres d'art, com a recordança de gratitud i per fomentar el culte de Jesús i de Maria. I a la bona de Déu, aquella barca va entrar dins el port de Manacor. Clar, la tormenta era molt forta, el temporal era molt fort i van invocar Déu fent una promesa que en el primer port, aquí on poguessin atracar, que allà hi depositarien aquells objectes de, diguem, que perteneixien a qualque temple. I aleshores varen poder desembarcar a la cala de Manacor i varen deixar la campana grossa, que després té el nom de l'Eloi igual que la de la Seu, la Mare de Déu, que durant molt d'anys la Santa Maria de Manacor i actualment la coneixem com la Verge de les Neus, que és una imatge sagrari, i també el venerat Crist de Manacor. Jo he vist sempre de nen les famílies un poc cristianes, es diu monja, anaven a fer l'estació en el Santíssim. Però si s'hora baixa de qualsevol dia de la setmana venies a estar una estona a davant del Santíssim, veies circular tota la gent, moltíssima gent, simplement anar a resar un memento, una cosa curta, davant del Sant Cristo i pujar a besar-li els peus. Poden demostrar que a Manacor sempre hi ha hagut una veneració en la figura del crucificat, sempre. Poden demostrar que a Manacor la figura del Sant Crist sempre ha estat molt present, del Senyor a la creu, i que és l'element de passió, pues també han estat sempre molt viscuts. No es conserva la imatge primitiva de l'assumpte titular d'aquesta església manacorina en el segle XIII. A l'altar major, contractat pels jurats a 1499, s'afirma que fou col·locada la de Nostra Senyora de la Neu, estàtua monumental d'estil gòtic, tallada en fusta, coberta de teles policromades i daurades. És una Mare de Déu sagrari. La campana coneguda per Neloi ha passat per diverses refoses. En 1641, la primera de que en tenim notícies, un altre en 1843. Varen poder desembarcar a la cala de Manacor i varen deixar la campana grossa, que després té el nom de l'Eloi igual que la de la Seu, la Mare de Déu, que durant molt d'anys la Santa Maria de Manacor i actualment la coneixem com la Verge de les Neus, que és una imatge sagrari, i també el venerat Crist de Manacor.
El prevere manacorí Pedro Domenge Morell, que moria l'any 1946, fou un gran orador que, entre altres, pronuncià el sermó amb motiu del trasllat a peu el mes d'abril de 1939 del Sant Cristo al port de Manacor en acció de gràcies pel final de la Guerra Civil. El sermó diu així: quins espants, quines exclamacions d'admiració i alegria no farà tot el poble al veure davallar una imatge tan hermosa, una campana tan grossa i de tan bon so, i sobretot un Sant Cristo tan majestuós. Quins cants tan solemnes i hermosos. Si poguéssim parlar aquestes penyes, aquest sol, aquesta aigua i sobretot, si ressuscitassen els antics manacorins que foren testimonis de tanta festa i alegria, quin gust per a nosaltres, com encara t'estimaríem més. Me sembla que aquest dia mos repeteix una veu del cel. Respecte, orde, modèstia, temor de Déu, fora abusos en aquell lloc santificat en sa meva presència primera. Recreeu-vos, sí, bé i santament en aquest es meu port, que per un espantós vent vaig venir aquí i que no reprou, sinó que beneeix. Però no m'ofegueu i trepitgeu amb pecats sa meva sang derramada a la creu en aquesta terra que jo vaig en certa manera consagrar en sa meva arribada. Des d'aquest dia el Sant Cristo és l'àncora de la nostra salvació, el nord de la nostra barca, Jesús esperança a la creu de tots els segles, esperança de l'Antic Testament, esperança de tots els passats, centre de la humanitat, esperança en els hospitals, en mans dels malalts, dels reus davant dels tribunals, dels ajusticiats, dels moribunds. I sobretot, si pels manacorins és aquesta imatge, és més viva i més forta la nostra esperança. Jesús esperança, s'arquiris de la vida humana. Sense esperança no hi ha vida feliç. Lo darrer que mor és esperança, perquè perduda aquesta ve sa desesperació a la qual no pot resistir molt de temps sa vida de somo. Tots vivim d'esperança i pintant de colors de rosa amb què se mos presenta el porvenir, mos empeny, mos mou, mos recrea i mos dona felicitat. Viu d'esperances, ninet, en sos jocs. Viu d'esperances, jovenet, ple d'il·lusions, d'alegria i d'amor. Viu d'esperança aquell qui segueix una carrera i enyora el dia venturós en què veurà complida la seva esperança i assegurat el seu porvenir. Viu d'esperança el militar, el comerciant, els artistes somiant nous triomfos. Viu d'esperança fins i tot el veiet que sempre mira més enfora la faus negra i segadora de la mort. A finals del segle XIX es va anar desenvolupant el nucli urbà de la colònia del Carme, avui Porto Cristo, com a port de pesca, balneari i centre d'estiu atret per les coves naturals. Es construeixen les primeres cases segons projecte redactat l'any 1888, és a dir, el primer any de la parcel·lació de Cala Manacor.
bona regencial de Galta. Una reial orde del mateix any 1888 ascendia el port de Cala Manacor a la categoria de duana de segona classe, habilitada per a l'exportació en general, cabotatge i importació d'envasos de fusta sense llaurar, de carbó mineral i de ramat. El Balla, aleshores don Llorenç Riera Caldentei, negocià amb el comte de Sant Simó, marquès de Reguer, les bases teòriques per a l'establiment del caseriu i la corresponent dotació de duanes. El port comercial projectat fracassà i, a part d'una petita exportació d'ònix, es limità a l'activitat pesquera que donà pas després a la navegació esportiva. A més de pescadors i funcionaris de duanes, la majoria dels primitius habitants del port de Manacor són manacorins que són atrets per les avantatges del tractament del reumatisme. Després de l'edifici de la duana, construïda entre 1882 i 1892, la construcció pública més urgent era una església. Fins que es va fundar la primera ermita el 1890, els amos i majorals de les possessions, els missatgers, els conredors i pastors, tots ells feien quilòmetres per anar a missa a la capella de Rafal Pudent o la de Sant Ovell a Son Carrió. Una de les finalitats de la llei de colonització era oferir als camperols agrupats un espai per a les celebracions litúrgiques, per la qual cosa el marquès de Reguer reservà un espai vora la plaça central, avui plaça del Carme, per edificar una capella, espai que s'amplià posteriorment modificant el plan inicials. El carrer Senglada es perllongava creuant el de Marina i Pescadors i el carrer Cristòfol Colom seguia més enllà de la plaça fins al carrer Gual. A l'altra part de la plaça, el carrer Senglada es digué Fortuny i el carrer Marina, Pescadors i la prolongació de Cristòfol Colom s'integraren en la plaça del Carme. Així doncs, aquesta modificació urbanística permeté construir el 1890, a l'eix del carrer Colom, la primera ermita filial de la parròquia de Nostra Senyora dels Dolors de Manacor i que fou inclosa al territori de la vicaria de Son Carrió fins a 1913, segons relació d'immobles feta per el vicari Bartomeu Gené, any que fou anomenat vicari in capite de Porto Cristo don Manel Soto Galmés, que havia exercit el seu ministeri alguns anys a Amèrica. La pila baptismal del temple du esculpida la data de la seva consagració. Bueno, aquí Porto Cristo és un poble que anomenem dins sociologia poble jove. Vull dir que fa cent i pico d'anys, l'any 1888, que no hi havia cap casa ni una. Per tant, va començar la preservació per Miquel de Reguer i va ser quan se va començar ja a fer una primera ermiteta. Molt prest, la primitiva església quedà petita i el primer mecenes de Porto Cristo, don Joan Amé Cervera, deixà abans de morir el 1914 un important capital per a la construcció d'una església de dimensions adaptades a les necessitats d'un Porto Cristo en continu creixement. El seu germà, don Rafael Amé, era canonge magistral de la Seu de Palma al mateix temps que mossèn Antoni Maria Alcover, cosa que sense dubte va influenciar en que fos aquest l'encarregat de dissenyar la nova església. No hi havia capellà. Venia un capellà de Manacor a dir missa, sobretot l'estiu, els diumenges, un carretet, una sombereta, i la gent esperava que arribés el capellà, això m'ha contat la gent bé de per aquí, i quan arribava, pegaven dues tocadetes i deien la missa i se'n tornava. El disseny de la nova església segueix les característiques del romànic pirenaic que tant li cridà l'atenció als seus viatges als Pirineus catalans, tal com ho havia seguit per a les esglésies de Son Negre i Son Carrió. La primera pedra es col·locà el dia 13 d'agost de 1916
i el nou temple es beneí el 22 d'agost de 1922. A la mort del vicari don Manuel Soto l'any 1944, succeí don Pedro Gelabert Terrassa, aleshores vicari de Maria de la Salut. Prevere emprenedor, dedicat plenament als altres, tingué com a primera iniciativa la resposta a unes necessitats paleses com era la construcció d'una casa vicaria per poder organitzar la vida parroquial, atendre els feligresos i tramitar la paperassa administrativa de caràcter parroquial. Que aquí, a dins d'aquest temps, hi ha hagut tres pàrrocos i un servidor, quatre. Per tant, ja com a parròquia va començar a funcionar, com a parròquia va en 1913. Per això, que ja sapia el bautismal. I llavors, la primera equipa ja va ser el Manuel Soto, que va arribar dins el temps de la guerra. Per tant, l'any 36 ell hi havia aquí. Després va venir don Pedro Gilbert, que va fer, i don Manuel va fer la primera part de l'església. Per tant, l'església s'ha fet en dues parts. El temple també havia quedat petit. L'any 1948 s'inicià la construcció del campanar amb el seu nou rellotge de quatre esferes realitzat pel canonge de la Seu de Mallorca, don Mateu Bosch. L'any 1949 el bisbe Herbasi Benet beneí el nou campanar, les capelles del Sant Crist i Sagrat Cor i la nova casa rectoria. L'ampliació del temple, realitzades per el mestre d'obres Joan Oliver Capellano, foren beneïdes pel bisbe Enciso Viana el dia 2 d'agost de 1959. A la primera part i no tomaren la petita. Llavors, la segona part va ser don Pedro Gilbert, després de la guerra, i tomaren la petita i van ampliar. Per tant, a mig iglesi d'abans de la guerra, i mig iglesi després de la guerra. A l'interior de l'església quedava el primitiu retaule barroc i un arc amb vidres que deixava veure el cos jacent del màrtir romà Sant Tarsís. Aquest fou reemplaçat per un nou absis d'estil modern amb una gran imatge de la Mare de Déu del Carme, enllumenat per vidrieres laterals i un nou altar adaptat a les celebracions de la nova litúrgia sorgida del Concili Vaticà II. La benedicció d'aquest nou conjunt fou celebrada el dia 10 de juliol de 1964 pel bisbe d'Eivissa, don Francesc Planes Montaner. Elevada a la categoria de parròquia, a partir de 1965, don Pedro Gelabert continuaria com a rector fins a 1971, any de la seva mort, que deixaria un inoblidable record com home bo, prevere exemplar, que es veurà reconegut mitjançant la dedicació del carrer Centre, que passà a anomenar-se carrer de l'ecònom Pere Gelabert. El successor del rector Pere Gelabert fou don Miquel Vallespir Riera. Gran aficionat a la música, utilitzà aquest llenguatge universal per a facilitar la integració de les diferents comunitats que havien arribat a conviure a Porto Cristo. Mallorquins i peninsulars, espanyols i estrangers, catòlics i protestants. A la seva anterior estada a Montuïri, don Miquel Vallespí havia creat un petit concurs de villancets. A Porto Cristo volgué fer el mateix i trobar el col·laborador ideal en la persona del mestre músic i poeta Francesc Ramis. Junts fundaren el que seria durant més de 25 anys el concurs de villancets de Porto Cristo, que ha comptat amb la participació de músics i cantors de Manacor i comarca i que des de l'any 1985 ha estat continuat per l'actual rector de la parròquia, don Josep Caldentell. Aquest concurs el van enfundar don Miquel Vallespí, va ser el tercer rector
capellà d'aquesta parròquia, juntament amb un mestre Ramis, Francesc Ramis. Tots dos, desgraciadament, ja són difunts. I ells va tenir una continuïtat, dins que un any van estar malalt tots dos. I se va aturar. Però tot al mateix temps. I de tal manera que estaven ingressats a la clínica el mateix temps. I aquest any va haver el concurs. Després se tornava per l'any, va tornar a continuar. Després, quan don Miquel ho van traslladar i me van posar jo aquí a Porto Cristo, el primer contagiament que van tenir, a veure si això havia de continuar o no havia de continuar. I van continuar i me posaren com a meta que almenys o menys havien d'arribar als 20 anys i de començar als 20 i als 25 i als 30. Las piquetas de los gallos caban buscando la aurora cuando por el monte oscuro baja Soledad Montoya. Cobre amarillo su carne, huele a caballo y a sombra, y un queso ahumado sus pechos gimen canciones redondas. Soledad, por quien preguntas, sin compañía y a estas horas. Pregunte por quien pregunte, dime a ti que se te importa. Vengo a buscar lo que busco, mi alegría y mi persona. Soledad de mis pesares, caballo que se desboca. Al fin encuentra la mar y se lo tragan las olas. No me recuerdes el mar, que la pena negra bajo el rumor de las hojas. Soledad, qué pena tienes, qué pena tan lastimosa. Lloras zumo de limón, agrio de espera y de boca. Qué pena tan grande, corro mi casa como una loca. Mis dos trenzas por el suelo, de la cocina a la alcoba. Qué pena me estoy poniendo de azabache, carne y ropa. Ay, mis camisas de hilo, ay, mis muslos de amapola. Soledad, lava tu cuerpo con agua de las alondras y deja tu corazón en paz. Soledad Montoya, y deja tu corazón en paz. Soledad Montoya, Soledad. Amb motiu del 125 aniversari de la fundació de la colònia Verge del Carme de l'actual Porto Cristo, antigament se deia la colònia de la Verge del Carme, la mort va demanar si se podia traslladar el Crist de Manacor a Porto Cristo per fer o no a la cala de Manacor, no? Que actualment se diu Porto Cristo. La iniciativa va ser de la confraria, precisament, de la Mare de Déu del Carme de Porto Cristo. Em van parlar amb el rector de la parròquia, després m'ho demanaren a mi, com a rector de Manacor, jo em vaig parlar amb els consells parroquials, i en vista de que també se va fer això quan se compliren 50 anys i llavors 100 aniversari, van demanar si se podria repetir això. I van trobar que sí. Porto Cristo, esport, com moltes de vegades el coneixem, compleix el 125 aniversari de la seva fundació. Se va fundar a partir d'un decret de l'estat espanyol per repoblar tota una sèrie de zones que havien quedat abandonades o que havien de menester ser poblades, i aquí a Mallorca van agafar el nom de colònies. La colònia de Sant Jordi, la colònia de Sant Pere i el primer nom, la colònia del Carme. La colònia del Carme, pues, ja m'ho diu, pues, que no va començar de zero, sinó que va partir a partir d'un petit nucli de millor de pescadors, d'un port natural que hi ha, i, per tant, va començar a agafar forma.
125 anys que es va fundar Porto Cristo, com a núcleo, que es va començar per la primera casa, i per això fa 25 anys passat, que va, per motiu del centenari de la fundació del poble, ja van venir el Sant Cristo aquí a l'esport. Ara són 125 i per tant hem hagut de tornar per recordar aquesta fundació d'esport i com es va donar nom a aquest nucli i a aquesta població, el Sant Cristo, per tant hem trobat que és l'acte central d'aquest 125 aniversari de la fundació d'aquí d'esport, que no hi havia cap cas, va començar a fer urbanització, començaven a construir, primer tot més hi havia les possessions de veïnat, llavors van començar, primer els pobladors vivien per dins coves, de per aquí, primers mariners. Per tant, la fundació fa 125 anys que va començar aquí a fer fundar l'esport. Aquesta diada comença amb la venguda del Sant Cristo des de Manacó dins d'una furgoneta. És vera que l'any 39 ho van dur a peu, però ara fa 25 anys ja va venir en furgoneta fins a l'entrada. Després se fa la processó per el carrer Major que deia Nostra, Calle Puerto, i vins d'Or Romà i pujant vins d'Ui Gosi. La devoció al Sant Cristo sempre ha estat molt arrelada a dins la nostra contrada, que sempre la més forta ha estat, diríem, des de Manacó, perquè allà està i allà està present i allà la gent ho pot anar a adorar i a venerar i a resar i assistir. Però molt de portenyos, quan van a Manacó, també hi van a fer feliç seus resos, van a visitar-lo, vull dir que sempre se du un poc el duim de dins. Si m'apures, pintura és més forta, la devoció pròpia, perquè la presència física és allà. Aposta, jo m'hi he fixat avui, que aquí hi ha molta gent d'esport, tot esport està, avui està alçat, està participant, està visquent aquest dia, però també hi ha molt de manacorins que han vingut a participar d'aquesta venguda, per tant, és una cosa conjunta. La devoció dels porteños, els dèiem aquí carinyosament, en el de Porto Cristo, els porteños també li tenen molta devoció i quan venen a Manacó solen passar pel Cambril a venerar la imatge del Sant Crist. I aleshores mos va aparèixer que prenent totes les precaucions que s'han de prendre per fer el trasllat i que no havia de ser una cosa de quatre persones que hi acudeixen, s'hi varen implicar les parròquies, s'hi va implicar també totes les cofradies de Manacó, els centurions, i per tant, aquest Crist se du en esport de Manacó, conegut com, repeteix, com a Porto Cristo, i tots els fels que vulguin el podran venerar. Estarà un dia sense allà, arribarà prop del migdia, haurà arribat ja amb passar aquesta notícia, i tindrem també l'Eucaristia que presidirà el senyor bisbe Xavier Salines. El 125 aniversari, per una banda, és un recordar els orígens com a població, com a nucli urbà organitzat i no només com a llogaret de pescadors, i per l'altra és anar més enrere, és a dir, no mostrem només en el decret estatal que va fer que això s'ha fundat, sinó anem a cercar els nostres orígens. I els nostres orígens, l'esport, sempre s'han volgut identificar molt en la figura del Sant Crist, i per això se va consultar, se va demanar i se va decidir que el Sant Crist fes una visita i passés el dia
de l'àngel per Esport. Per a mi és una alegria molt gran, un honor també, poder participar en aquesta tradició que a l'últim terme configura la història d'un poble, no? I perquè pensa que la fe va arrelant en el cor de les persones i són les persones les que fan la història. I en aquest sentit forma part d'aquesta memòria, aquesta devoció al Sant Crist. Per a un futur on tantes possibilitats s'obrin i també tantes dificultats, per altra banda, sempre necessitem una orientació, un sentit, per a on anar, què cal triar, què cal, per a on hem d'orientar-nos. Jo trobo que Porto Cristo, Manacor, pues tenen a dintre aquesta memòria del Sant Crist representat en aquesta imatge que veneren amb tanta devoció i que l'últim terme vol dir això, diu, mirant el Crist tenim un camí que recórrer, podem tenir un futur. Jo he elevat els interès que han posat les confraries i d'una manera especial la de Porto Cristo per dur endavant això. I crec que té un significat que en motiu del 125 aniversari és Crist que ha donat nom en aquesta cala la torna a visitar. I és un Crist en el que podem mirar-vos perquè en ell es reflexa també els nostres dolors, les nostres dificultats, però és el Crist que sabem que és viu, ressuscitat, i per tant també dona això una resposta a la pregunta última de si després de tant d'esforç n'hi ha alguna cosa més. No? En aquest sentit jo trobo que és molt important per al futur, i per al present i per al futur, mantenir i fomentar, créixer en aquesta devoció, perquè això també al mateix temps que dona un sentit a la vida, ens uneix com a poble, va lligant entre nosaltres. I això és tan necessari en aquest moment en què l'accent moltes vegades és en la individualitat, en el que cadascú, i el qual té un aspecte positiu, però és tan important saber-se membre d'un poble, caminar junts, fer camí, tots en un sentit solidari, que jo trobo que és necessari continuar aquesta devoció i fer-la viva a través, senzillament, d'una cosa molt concreta, celebrant una festa com aquesta, tan intensa, tan viscuda, que no passa de ser percebuda. Cada any, el dia de Pentecostès, celebram la festa del Sant Crist. L'Iglesia s'omple, ballen els cossiers, tenim una missa solemne, la sol presidir un prevere manacorí o que ha tingut relació amb Manacor, qualsevol l'ha presidit el senyor Birba, el vicari general, i és una festa entranyable perquè la viu tot el poble. Jo crec que val la pena no només mantenir-la, sinó en el que sigui possible encara augmentar una miqueta més aquesta celebració. Li donen l'esplendor que podem, hi ha el ball dels cossiers, hi ha també la presentació de les ofrenes, i crec que és una diada que el poble se sent molt seva. I així ho demostren un poc els documents, el Sant Crist ha estat supraparroquial, per dir-ho de qualque manera, és a dir, sempre ha estat per damunt de limitacions territorials, i sempre ha estat un poc, no és el Sant Cristo del Dolors, no és el Sant Cristo de Santa Maria, sinó que és el Sant Cristo de Manacor, en el sentit molt ampli. És a dir, és el Sant Crist que, com a bon pare, com a Déu, com a bon pare, que acull a tots sense mirar on comencin i acaben les fronteres. I per tant jo trobo que una festa com aquesta és el que fa reviure en el nostre cor aquesta petita flama, a vegades dèbil, no? Però aquesta flama que hi ha dins del cor que ens fa no mirar només el que vivim dia a dia, sinó anar més junt. Thank you.
Els apòstols obraven molt de miracles i prodigis entre el poble. Tots es reunien unànimament en el pòrtic de Salomó. Ningú dels altres gosava anar amb ells, encara que el poble en feia grans elogis. Cada vegada se'ls afegien més homes i dones que es convertien a la fe en el Senyor. Vaig veure set lampadaris d'or i enmig dels set lampadaris qualcú que semblava un fill d'home vestit amb una túnica llarga fins als peus i cenyit a l'alçada del pit amb un cenyidor d'or. En veure'l vaig caure com a mort als seus peus. Ell posà damunt mi sa mà dreta i em digué: no tinguis por. Estimats, són 125 anys d'esta història d'este poble de Portocristo, però són molts més anys que de Manacor i tota esta comarca este Sant Crist ha estat motiu de veneració, d'esperança, sempre. La memòria del vostre poble està amarada, està teixida per la memòria d'este Crist que sempre vos ha acompanyat. I és unim-nos a ell com podrem anar endavant en el futur. I el vostre poble sempre s'ha sentit acompanyat per Crist i en ell ha trobat consol i fortalesa. En ell ha trobat motius d'esperança i d'amor. Esta és la nostra fe i esta és la que dona sentit a les nostres vides i també il·lumina este 25è aniversari de Portocristo. I la nostra fe es recolza en este signe. No en tenim un altre, este Crist. Este Crist és el signe de l'amor de Déu per a nosaltres. I un protector de Portocristo, gran patró de Manacor, fill de Déu, redentor, Cristo, regnau en nostre cor. Senyor, per aquesta devoció tan gran que teniu al cor, que Portocristo en el futur no oblida mai d'on ve i que porta el seu cor a este Crist que el va rebre un dia aquí, vora mar, i que sempre el portarà en el cor i il·luminarà sempre la seva vida. Precisament jo penso que viure una festa com aquesta és el que obri és sempre la confiança, l'esperança. És dir, bueno, anem endavant. Cógeme la...
per la dificultat, certament, com Crist va passar per la dificultat, aquesta dificultat porta a la vida. Herido, muerto de amor. Malherido, que ven.